Hola, bones. Primer de tot, donar les gràcies a l'equip d'Escodi per confiar en el meu testimoni i considerar que bé, que puc arribar a inspirar o motivar o atraure a futurs estudiants de la carrera de comerç. I bé, vaig a respondre les preguntes. Per què vas escollir Escodi per la teva formació universitària? Doncs bé, jo vaig escollir Escodi per la meva formació degut a que sempre he tingut un gran interès per l'economia i l'empresa i per conseqüència en el comerç. Considero que el comerç és un sector de màxim impacte a la societat al llarg de la seva història i que genera un gran volum d'oportunitats, una inserció en el món laboral amb molt de futur i amb moltes possibilitats d'afrontar reptes i capacitat de créixer i desenvolupar-te. I després també considero que el sector del comerç és un sector que té una necessitat molt gran de perfils que aportin un valor i una innovació molt gran i bé, vaig pensar que seria molt interessant estudiar i formar-me en aquest àmbit, en aquest comerç i poder ser part d'aquesta nova generació, no?, que aporti aquest canvi en aquest gran sector. Què valores més de la formació que vas rebre? Doncs, sense cap tipus de dubte, el que més valoro de la formació que vas rebre a Escodi són els seus professors. Són professors que comparteixen la seva tasca a l'aula i són professionals del sector, que aporten un gran nivell i un gran volum de coneixement, aporten i comuniquen totes les eines que per ells han sigut exitoses per portar a terme el seu dia a dia i aconseguir els seus objectius, i un altíssim número de referències i experiències que et fan estar molt més preparat a l'hora d'afrontar el teu dia professional. Creus que et va servir per afrontar la teva vida professional? Sí, sense cap tipus de dubte m'ha ajudat moltíssim. He recollit moltíssimes eines, moltíssim coneixement, he recollit un ventall de sabidoria, no?, per poder afrontar quasi bé qualsevol tipus de situació i de problemàtica que es genera en el comerç, i sobretot estic molt preparat, considero que estic molt preparat per poder afrontar reptes o situacions o llocs de treball amb una molt alta exigència i més enfocats a la direcció i la gestió més general de models de negoci dintre del món del comerç. Quin és el teu projecte de futur? Doncs bé, el meu projecte de futur podríem dir que ja l'he aconseguit. Tenia un projecte de futur que era el de dirigir i el de ser líder, no?, d'un equip, de ser responsable d'un equip amb gran facturació dintre del món del comerç. Ara mateix soc responsable d'un equip de 14 persones, de 3 departaments dintre d'una grandíssima superfície del comerç, i bé, i ara el següent repte que em plantejo és el repte de poder ser capaç i adquirir tota l'experiència suficient per poder dirigir un equip estratègic dintre del món del comerç, un equip que estigui enfocat a l'estratègia i en el creixement de models econòmics o la millora de models de negoci dintre del comerç. Què li diries a un jove que hagi d'escollir carrera universitària perquè es decidís per Escodi? Doncs bé, jo el que li puc dir al pròxim estudiant d'Escodi és que és una carrera que et prepara per a un món amb moltíssima necessitat d'un perfil molt més enfocat a persones, molt més enfocat a objectius i molt més preparat. És un sector que seguirà sent un sector molt, molt important per a la societat, per al desenvolupament d'aquesta, i és un sector amb molta facilitat per acollir tot aquest talent, perquè realment el comerç ho necessita, i necessita talent jove, i necessita gent preparada, i necessita gent capaç de pensar de manera diferent. Llavors, jo animo a qualsevol persona a que es formi en Escodi. Et dona una possibilitat molt àmplia de poder formar part d'equips dintre del món del comerç molt diferents, ja no només comerç de botiga, sinó recursos humans, centrals de compres. Et dona un ventall brutal d'inserció en el món laboral i, sense cap tipus de dubte, animo a tothom a que es formi a la carrera del comerç i pugui tenir una carrera laboral totalment exitosa i, si més no, estiguin preparats per tenir-la.